tenim dos processos urbanitzadors, en aquest cas de dues unitats, la 39 i la 40, que bé, jo penso que per part del nostre grup ja s'ha deixat clarament en anteriors plenaris que estem en contra totalment de com s'estan duent aquests procediments. Primera i principal, perquè no hi ha una participació veïnal i no hi ha una conformitat. Fins i tot, algunes urbanitzacions que en principi mostraven la seva voluntat de tirar endavant, hem vist com a poc aquesta voluntat veïnal ha anat decaient fins a que les últimes ja no tenien cap suport. Això vol dir que els veïns no volen tirar-les endavant. Fa poquet també hem vist com una d'elles, que se presenta a l'inici del procediment, s'ha quedat deserta. I vostès continuen. I continuen duent-nos així més processos urbanitzadors. En tenim vora 15 processos en marxa per a un ajuntament de 23.000 habitants com nosaltres. Alguns processos que fa anys que s'iniciaren, com el de Puchilis, el de Vergel de Sant Miguel, el de Xelardo, fins i tot encara no han culminat el seu procés urbanitzador. I mira que duguem temps, mira que duguem temps. Però vostès, RQR, més pais endavant. I ha que preguntar-se, és el moment ara de tirar endavant aquests pais? Perquè vostès no duen així dues unitats, la 39 i la 40, Corral de la Marquesa i Formidables. Vostès avui ens duen dues hipoteques de vora 4 milions d'euros per als veïns, en un temps de crisi. I ens les duen perquè així resulta que el que aprèn una empresa que vegem en les bases que se constitueix avui i a 10 dies ens presenta el procés urbanitzador, ja té totes les garanties del món. Doncs mire, no. I per això nosaltres hem demanat un informe al secretari sobre les condicions de solvència econòmica, financera, tècnica i professional. Perquè no creguem que siga ni ètic ni moral que una empresa constituïda fa 4 dies vinga i ens presente un procés. Sense comptar els veïns. I no me val que els veïns s'agarren, s'envia una carteta i diuen mire com ha presentat una empresa, això anem a tirar-ho endavant. I què passa amb els veïns? I què passa amb els propietaris? Quan sabem que ahir la majoria de parcel·les estan consolidades i fins i tot moltes d'elles tenen hipoteques que no saben com tirar endavant en aquests moments de dificultat econòmica. Això no s'ho preguntem? Pues nosaltres creiem que això no se pot fer, i sobretot perquè vostès presenten unes bases que en 6 mesos que han tingut per estudiar-les, 6 mesos des que presenten el 10 de maig la proposta fins ara que ho duen al plenari, resulta que en 6 mesos agarren i fan un còpia i pega de les anteriors. O sigui que no han mirat res, no s'ha tractat res, ni en l'empresa, ni en els veïns, ni en ningú. Funcionem a salto de mata i funcionem a impulsos d'empreses privades que venen així a dur-se els diners. I això nosaltres, com a representants públics i dels veïns, no podem consentir-ho. I no podem consentir-ho perquè, a més, la llei diu que el Pleno Municipal, a proposta de l'alcalde i amb un informe previ tècnic sobre la viabilitat de la petició, acordarà motivadament si se desestima, si s'inicia el procediment per la gestió indirecta o bé per directa. Doncs mire, jo li dic que motius n'hi ha més que suficients per a no iniciar aquest procediment i aturar-lo. I li vaig a donar, n'hi ha raons econòmiques, perquè en aquest moment, com li he dit abans, n'hi ha molta gent que té préstecs hipotecaris per a la compra de la casa que té. I ara vostè ens presenta que cada una de les unitats val prop de 4 milions d'euros de tirar-les endavant. Això suposa, ja que no ens donen vostès els números, nosaltres, a la nostra poca sapiència, és en fet, i això suposa que cada metre quadrat es costarà al voltant de 40 euros. Al voltant de 40 euros. Estem parlant que una parcel·leta tindrà que pagar entre 30 i 40.000 euros, una de 1.000 metres. ¿Vostè se creu que la gent això pot suportar avui en dia? Doncs jo li dic ja d'entrar que no, que és molt difícil. A més, li tinc que dir que n'hi ha raons socials. N'hi ha molta gent que està en el paro, n'hi ha molta gent que no té ni prestació, n'hi ha molta gent major que està vivint en aquestes urbanitzacions. I això hay que tindre-ho en compte, perquè nosaltres som ajuntament, nosaltres som representants del poble, i el poble és el que ens té que dir per on tenim que anar i el que tenim que fer. Després de gestió, motius de gestió, un ajuntament com el nostre, en la capacitat que tenim, no podem gestionar 15 unitats que duem ja en marxa. Això és una animalada urbanística. O no ho veiem? Doncs els tècnics el veuen, la gent ho veu, i els que estan pagant molt més encara. I després de participació. No pot ser que tirem endavant 2 processos de vora 4 milions d'euros i que no s'hagi fet ninguna reunió en els veïns, que no s'hagi consultat, que s'hagi limitat a enviar-nos una carteta al que li ha plegat, perquè també hi ha gent que no li ha plegat, en el que ens diu, mire, com ha vingut una empresa i vol iniciar això, doncs nosaltres anem a tirar endavant. Bueno, doncs hi haurà que buscar també la solvència social que té això. I després va resultar que se genera una empresa ad hoc per fer aquesta urbanització i que nosaltres li donem totes les garanties del món i aprovem unes bases particulars que també ho donem al pleno
en les garanties generals, sense dir, en el temps que estem anem a assegurar que si ve algú i ja que m'ho va treure els diners, anem a assegurar-se que el que faig ho faig ben fet i tinc unes garanties. I així ens ho aconsellen els informes tècnics municipals, que dins del ventall de possibilitats que n'hi ha de garanties se poden triar unes quantes per assegurar aquest compliment al 100%. Nosaltres hem demanat que aquests punts se queden damunt de la taula i ho demanem en aquest plenari, ho demanem en aquest moment, perquè això hi ha que estudiar-ho i estem en temps encara per, si fa falta, fer un altre ple extraordinari, perquè creiem que aquesta garantia i aquesta solvència tècnica, financera i professional, hi ha que dir-ho sempre, perquè no pot ser que una empresa que en 3.000 euros s'ha constituït i vinga així a gestionar 2 pais de 4 milions d'euros. Això nosaltres creiem que no pot ser. A més, que aquest tipus de gestió l'únic que ens du és a la ruïna de les famílies que viuen en Llíria, que cada volta tenim més impagaments, més procediments de premi, i això no podem consentir-ho, sobretot perquè ens implica com a Ajuntament, que ens hipoteca i hipoteca les famílies. I li tinc que dir que aquest tipus d'hipoteques ja està bé, i nosaltres no anem a tirar endavant i anem a continuar en la mateixa línia, perquè a més no anem a entrar en el tema de les àrees semiconsolidades, el pagament de dobles serveis i altres coses que du implícit aquest procediment. Per tant, nosaltres li demanem a tots i cada un dels regidors del Partit Popular que a l'hora d'alçar el braç ho mediten molt, perquè estem parlant de famílies, estem parlant de persones i estem parlant de molts diners. Moltes gràcies. Sí, bé, des de Compromís jo vull dir que pense que primer no tenim que estar debatint aquest tema i els veïns no tenim que estar així patint esta nit. I dic això perquè vostè mateixa ho acaba de dir. Estem aprovant unes bases particulars i la viabilitat de la petició. En les bases particulars és on s'estableixen les condicions d'aquell que futuriblement té que vindre a fer un agent urbanitzador. I nosaltres ahir li hem accentuat. I els informes ho diuen que veuen més ajustat el determinar en les bases particulars els requisits mínims de solvència. Que diuen els tècnics. O sigui, estan dient-li a vostè, mire, fique uns requisits mínims garantistes de que en el cas que això tira endavant se complisca en allò que s'han compromès. I vostè no vol fer cas i vol continuar endavant en els que té. Nosaltres el que estem dient és que tenim temps fins al dia 10 de novembre que complixen els terminis per a incloure aquestes condicions. I després diu, la viabilitat. És cert, jo ho he llegit, i diu, el pleno municipal, a proposta de l'alcalde, sobre la viabilitat de la petició, podrà acordar motivadamente desestimar-la. ¿Vale? Vostès que han fet juntes veïns per a motivar aquesta desestimació? Això ho vaig a dir, res. No ha fet res. Jo haguera fet, des del 10 de maig, un estudi socioeconòmic per veure la situació de les famílies, com se troba, quantes parcel·les n'hi ha, quines estan buides, quines estan ocupades, quina és la situació econòmica que tenen. Això des de l'aspecte econòmic. I després, si hi ha hipoteques, si no hi ha hipoteques, si van a poder fer front, si no van a poder fer front a aquests nous pagaments. A nivell social igual, a veure quin tipus de gent està vivint ahí, si està gent en el paro, si són gent major, si van a poder fer front. Després de gestió, l'Ajuntament està col·lapsat a nivell d'urbanisme en el tema de la proliferació de pais. Per això n'hi ha un motiu més que suficient per a dir, anem a parar, anem a intentar acabar el que tenim en marxa, no empastrem més el pastís ni el terme municipal fent destrosses per tots els puestos i no anem a hipotecar a una gent a iniciar-se en un procediment que a saber com se va quedar. I després en la participació, l'he dit abans, haver consultat 6 mesos hem tingut, 6 mesos, per motivadament vindre avui així i en vez de vostès alçar la mà a favor de tirar endavant espais, dir-los, no senyores, perquè el compromís ho té clar. La nostra aposta és, en principi, no continuar en aquesta barbàrie urbanística, de pa i més pa i més pa. Això ho tenim claríssim. I si vostè me diu que també ho té clar, el que tenia que haver fet des del minut 0, és haver ficat tots els mecanismes possibles des de l'Ajuntament, que és el que paguen entre tots els veïns, i haver dit, anem a buscar les motivacions per dir-los a aquests senyors, que a més, en el que ha dit Helena, n'hi ha motius suficients per dir que són poc solvents, dir-li, senyores, l'Ajuntament de Llíria això no ho veu clar. I nosaltres entenem que no se pot tirar endavant, perquè tenim massa coses en marxa, no sabem la situació econòmica com va estar per poder fer front a tots els pagaments i sobretot perquè estem parlant d'unes quanties molt elevades. Per tant, la viabilitat de la petició és un punt clau en l'aprovació d'espais. I els motius, o sigui que no haguem buscat motius per, com diu així la normativa, acordar motivadamente la desestimació.
home, si n'haguem buscat de motius. I això, en vez de treballar vostè a petició d'una empresa, no un particular, d'una empresa, haver treballat a petició dels veïns, de buscar aquests motius per haver desestimat este fall. Això és el que tenim que haver fet des d'un principi. I mire, senyora regidora, vostès i el seu equip faran el que vulguin, com han vingut fent fins ara. Aprovaran i segurament es ficaran una llosa de 4 milions d'euros a tots els veïns que estan vivint o volen viure o tenen la seva parcel·la en aquestes urbanitzacions. Però no serà en el nostre vot, perquè nosaltres això pensem que és un urbanicidi. Estan matant a quotes urbanístiques als veïns de la nostra ciutat i això no podem consentir-ho. Per tant, hem tingut temps. Això vostè no se pot escudar en que no ha tingut temps, en que ara li corren les presses perquè si no vindran unes altres bases que modificaran per damunt. Això no pot dir-ho, no pot excusar-se. Vostès han sigut uns mandrosos, no han fet allò que tenien que fer i per tant ara s'estira el temps damunt i volen resoldre-ho ràpidament. I nosaltres diem que no ho han fet bé. No ho han fet bé i el mal d'això és que no ho van a pagar vostès, és que ho van a pagar els veïns. I aquesta és la gran diferència. I per tant, jo sí que li torno a dir que parem això, mirem com a mínim incloure aquestes garanties de la solvència tècnica que ens recomanen els tècnics municipals, esperem-se uns dies i com a mínim incorporem això a les bases particulars, com a mínim això. Perquè per lo demés, el nostre grup, des de Compromís, anem a votar-li sempre en contra. Moltes gràcies.